Doncs, i seguim aquí en directe, Conxorxats, aquest programa que us acosta l'actualitat i el debat i la tertúlia política en català, aquest canal de referència de Twitch, que ens trobareu aquí cada dimecres de 8:30 a 2:45. Passem a aquesta tertúlia, a aquest espai que ens ha de permetre mirar-nos als ulls, intentar debatre, intentar parar, posar el fre de mà, que això que ens agrada tant en aquests instants, en aquests canals que ens ho permeten fer. Per tant, anem a parar, anem a reflexionar, anem a veure què ens deixa l'actualitat més recent a casa nostra i que justament el més recent és aquest acord de govern entre Junts i Esquerra Republicana. Per tant, jo d'entrada saludem primer els nostres tertulians d'aquest vespre. Marta Jiménez, bona tarda, bon vespre, benvinguda. Bon vespre, moltes gràcies i sobretot per convidar-me en aquesta primera oficial, no? En aquell programa primer de forma oficial i ja de seguit. Moltes gràcies. Gràcies a tu per ser-hi. Tomàs Güell, bona tarda, bon vespre, benvingut també. Què tal? Bona tarda, és un plaer estar aquí i un honor estar aquí a un programa en català. Està molt bé i res, amb ganes de dir que Déu-n'hi-do les coses els apunts que he pres, perquè tinc bastantes coses a dir. Endavant, això ens agrada. Sergi Tarrés, què tal? Com estem? Bé, home, anar seguint el programa també, encantat de ser-hi. Una salutació que demanaven pel xat de Twitch, una salutació per Igualada, que el Joan Mangues estava aquí demanant-la, per tant, vagi cap a la noia. I res, doncs això, un plaer ser aquí. Perfecte. Recordeu com així el nostre estimat tècnic Xavi Gorro, el control, ens va recordant pel canal de Twitch que podeu fer arribar les vostres preguntes a través del xat que està una mica més a sota. Vinga, també la Edna, que està a control ara mateix, que ens anirà seguint i fent de reforç en cas que sigui necessari. Seguim amb l'actualitat que dèiem al principi. Aquest nou acord, aquest acord de govern que ens ve de nou, ja no sabem com dir-li, posarem noms, el que us sembli que s'hagi de posar aquest nou acord, aquest acord de govern. D'entrada us demano un titular que ens expliqui o que ens ajudi a entendre aquest acord. Tomàs, que fas cara de sorprès, comencem per tu. És que em demanes un titular així tal qual de l'acord. Tal qual. És que no sabria què dir-te. Vaja. Però jo crec que és un acord de les dues forces que han pogut pactar i estem a una democràcia i jo quan l'he llegit no sembla tant... No sembla que es vulgui fer la independència amb aquest acord, això sí que s'ha de dir. És un titular, no? Doncs podria dir aquest. Vinga, Marta, titular. Efecte illa. Com? Efecte illa. Efecte illa. Vinga, Sergi, endavant. No ho entenc. El meu titular és una paraula. El titular és aire. Aire amb E, d'aire. És un adjectiu, diguem, Amb aquest nou govern que es configurarà, si tot va bé i si tot va com ha d'anar, començarà aquest divendres, dijous demà i divendres demà passat amb la investidura de Pere Aragonès com a president de la Generalitat i la setmana que ve amb la presa de possessió dels consellers i conselleres del nou executiu. Una notícia que coneixíem avui també, la notícia de que Elsa Artadi es descarta com a vicepresidenta i consellera també d'Economia i Hisenda. Una notícia que no està confirmat del tot que Elsa Artadi ho anés a fer, però en tot cas és la veu que sonava dins de Junts per ocupar aquesta cadira. Us ha sorprès la notícia, l'anunci d'Elsa Artadi? A mi, si em permets, la veritat que m'ha sorprès bastant. Em pensava que Elsa Artadi seria vicepresidenta i és una dona que jo crec que té bona capacitat de gestió i que a mi em relaxava. A mi m'agradaria dir algunes coses breus. Primer de tot, sobre el que ha dit la Pilar abans, a mi m'ha sobtat perquè semblava que ella es triem que és feminista. Vols anar al tema, no? Sí, m'agradaria, si us sembla bé a tots, de centrar-nos en el tema ara de la investidura i del govern i després, si de cas, parlarem de la llei trans, que també ens ocuparà un petit espai. Per tant, anem a centrar-nos. Doncs això, jo em pensava que sí que estaria aquí, que sí que entraria a formar part de govern,
quan em vaig llegir l'acord em va sorprendre, sobretot la primera part, parlant del tema independència, perquè abans estàvem parlant les polítiques del PSOE, s'estava criticant el PSOE perquè no fa polítiques d'esquerres, doncs el que et faci un partit independentista és fer polítiques per fer la independència. I a mi, que no sóc independentista, m'ha relaxat bastant llegir aquest acord perquè es veu que es deixa ja de per totes la unilateralitat i es vol dialogar, que això no sé si serveix d'alguna cosa per la gent que és independentista, però en qualsevol cas és com he vist al principi d'acord, i el que em sembla molt fort, que no es parla, no diu gairebé res d'empresa. O sigui, sí que es parla d'inversió en tecnologia, en blockchain, que això potser ha sigut el Canadell, no?, que ho ha escrit així, el que li han deixat, però jo trobo a faltar molt que es parli d'emprenedoria. Hi ha una part de joves que no es diu res, que només es parla de temes de feina, però no es parla res de facilitar que els joves i la gent pugui generar negocis. Vinga, Marta. Doncs jo ja no és preocupació, no és més preocupació del que portem arrossegant els darrers anys, les darreres dècades, no? Són els de sempre, des de sempre, pel de sempre. Jo no crec que aquest govern ens aporti cap solució a Catalunya, a la Catalunya no, a la que sempre nosaltres apel·lem, a la Catalunya real. Jo, com a treballadora assalariada, no em sento més segura, ni tan sols em sentiria molt més segura amb la senyora Artadi. Jo crec que els autònoms no se senten més segurs i que qualsevol ciutadà de Catalunya no se sentirà més lliure impositivament o en drets individuals en general, no? Jo ho veig amb preocupació. Crec que al final s'ha arribat a un acord en extremis perquè les últimes enquestes de l'avantguàrdia del senyor Godó deixaven palès que l'independentisme baixava i que potser les poltrones desapareixien per alguns, que des de Waterloo s'ha dit espavileu. Des de Waterloo, és que estem parlant en català, però si vols podem parlar francès o en parlo. Can Faraó. Si us sembla, seguiré, que jo no... Endavant. No tallem. Gràcies. Per favor. Doncs això, com anava dient, jo crec que al final les enquestes de l'avantguàrdia han sigut les que han decidit que hi hagi un govern in extremis. Han tingut 3 mesos per suposar-se d'acord i de cop i volta Esquerra Republicana de Catalunya ha decidit que seguirà sent la minyona de Convergència i ara Junts. Home. Vinga, Sergi. La minyona de Convergència, no sé, vull dir, passarà a tenir la presidència de la Generalitat. No sé des de quin punt de vista es pot dir que és la minyona, no ho sé. En tot cas, en relació a això que comentaves, tot el que ha estat relacionat amb aquest procés des del 2012, més o menys, sempre ha acabat més o menys igual. És a dir, sempre semblava que no hi havia manera de posar-se d'acord, que no, i al final sempre hi havia acord. Clar, és evident, estem parlant d'unes forces polítiques que són transversals, és a dir, aquí hem de pensar que és un pacte, en el fons és un pacte tripartit, és a dir, hi ha la CUP, hi ha Junts, hi ha Esquerra Republicana, i són forces polítiques que tenen sensibilitats molt diferents, programàtiques, de com veuen el procés polític de Catalunya, de com s'ha de fer, de com s'ha de donar aquesta oportunitat al diàleg. El Tomàs deia abans, no, és que aparten la unilateralitat. Jo no crec que apartin la unilateralitat, és a dir, donen una oportunitat al diàleg i li donen forma a com fer-ho, no? És a dir, l'embat democràtic, jo estic convençut, és a dir, de fet, és el que diu el programa i, de fet, els estatuts d'Esquerra Republicana, la ponència política, de la mateixa manera que ho diu també, entenc, no l'he llegit, però la ponència de Junts per Catalunya que devien aprovar en un congrés, ells tampoc l'han abandonat. Per tant, és un projecte polític. I ara hi ha una taula de diàleg que s'ha constituït i que se li ha de donar aquesta oportunitat. S'han posat d'acord per fer això, simplement. Deixeu-me introduir un parell de qüestions que també ens apareixen per aquí en el xat. Ens diuen un parell de preguntes. Per exemple, en Jaume Vidal, que ens diu: què opineu de la incomoditat de la presidenta del Parlament al dir que l'únic candidat era Pere Aragonès? Aquesta és la primera. I la segona, creieu que la CUP entrarà al govern d'aquí a 2 anys? Jo ja dic que no. Què en penseu, Marta? Que fas cara de sorpresa, també, em sembla. No. Estava pensant en tota la situació, no? No he pogut veure la cara de la Laura Borràs perquè he estat treballant, perquè no he pogut veure en imatges i llavors no puc valorar si estava incòmode o no, però vamos, que tampoc em sorprendria, sincerament, si ho ha estat.
I la segona pregunta era sobre si la CUP entraria al govern. Jo crec que la CUP en 2 anys no entrarà al govern i dubto que aquest govern arribi als 2 anys. Tomàs, Sergi? Jo crec que és públic i notori l'opinió que tinc de la CUP. Jo no ho sé, per tant no sé si ho pots aclarir. Un partit que fa 10 anys que se li està donant un megàfon i que ha condicionat polítiques públiques crucials per a aquest país i que han sigut, jo crec, l'impulsor de que Catalunya estigui com estigui en aquesta gran decadència. Això és el que penso de la CUP. Tu creus que Catalunya està en una gran decadència? I tant, i tant. Primer, hi ha una degradació institucional. Després, si tu compares els números amb altres comunitats autònomes, ja fa molt de temps que estan molt malament. Jo és que abans, quan us sentia parlar, amb tots els respectes, però em donava la sensació, al principi del programa, que Catalunya ho fa tot bé, que la culpa és d'Espanya i de la dreta, no? És una sensació que jo he tingut amb alguns comentaris. Jo crec que, jo de veritat celebro aquest acord perquè jo crec que el senyor Aragonès millor que Torra ho podrà fer. Jo crec que els catalans ens hem de posar. És veritat. No és difícil, fer-ho millor que el senyor Torra. Bueno, ja, però Torra és que era un activista i no es centraven en res de gestionar. Jo el que demanaria com a ciutadà, que sobretot ara se centrin bé els Next Generation, els fons europeus, que gestioni bé, com deia la companya del Partit Popular, que es tingui en compte els autònoms i que al final el país, vull dir, el país es fa amb economia i l'economia es fa donant oportunitats i donant oportunitats vol dir baixar els impostos i que tot circuli i que funcioni bé, perquè és que si no, Catalunya no aixecarem cap. Jo convido els que estem aquí a anar a Madrid un cap de setmana i es veurà la diferència que hi ha. Sí, però més enllà d'això, jo no he dit aquí ho fem tot bé i a Espanya ho fan tot malament. Jo, no sé d'on ho has tret, però en tot cas jo crec que no ha sortit de la meva boca i no crec que ningú d'aquí abans. Jo crec que aquest acord era imprescindible i, de fet, es pot entrar al detall i ja ho anirem veient, però el que no podia ser de cap de les maneres és que es tornés a enviar el país a eleccions. Fa 2 mesos es va fer unes eleccions en contra de la diagnosi de salut, i mai millor dit, perquè es va votar enmig d'una pandèmia, i ara hagués estat d'una immensa irresponsabilitat dir-li a la gent que a sobre que es va votar diguem-ne, jugant-se la salut, ara haguessin de tornar a votar perquè no ho havien fet bé. En tot cas, els partits polítics s'havien de posar d'acord. Aquí hi ha un acord perquè Pere Aragonès esdevingui president de la Generalitat, hi ha un repartiment de responsabilitats de govern, com ha de ser, però també hi ha un acord programàtic, com et deia abans, Tomàs, que és molt transversal. Per tant, representa bastant bé aquest país i bastant bé diguem-ne, la sensibilitat. A més, està bastant escurat a l'esquerra i, per tant, jo crec que és positiu. Un segon. El Lluçanès i el Maresme són dos escenaris d'on segurament se tindrà a parlar. Són els 2 escenaris on aquest cap de setmana s'ha tancat aquest acord de govern. La pregunta primera és què ha canviat respecte a fa una setmana, és a dir, què ha canviat pel qual fa una setmana havíem d'anar a eleccions, el més probable, i ara hi hagi aquest acord a correcuita. I tenint en compte que fa una setmana vam fer aquesta prova pilot d'aquest programa i l'Edna i en Sergi tenien molt clar que anàvem a eleccions. De fet, la pregunta va ser molt clara. Anem a eleccions, sí o no? No voldríem, però sí que hi anirem perquè això és el que ens aboquen uns i altres. Per tant, què ha canviat? Tomàs? El que ha canviat, és que això jo crec que ho han comentat els companys, la companya sobretot del Partit Popular abans, la pressió de que no tenien altra opció, de que les enquestes no els hi donaven això, i jo justament ahir a l'Opina ja t'ho vaig dir, els alts càrrecs. Jo crec que sí que és important que hi havia moltes feines en joc i moltes conselleries en joc, i jo crec que els 2 han decidit ser prudents. És el que opino jo. I a mi m'agradaria fer una pregunta, sobretot al Sergi, sobre el tema de la taula de diàleg que estava explicant,
Jo ho dic perquè jo conec a molta gent independentista que des del principi aquest moviment l'ha sentit molt, l'ha viscut intensament i de veritat creien i es creien que podíem tenir un país millor i un país doncs nou, no? Llavors, aquesta gent, vosaltres, bueno, la gent que estem més a la política, que potser estem més al dia, vosaltres realment creieu que la taula de diàleg pot aconseguir una independència? Jo ho dic perquè, i ja acabo, perquè si un partit polític o un programa electoral diu que farà la independència, que ja fa molts programes que ho fan, i després no la fan, quina credibilitat té? Pot generar frustració, sobretot a la gent jove? No sé, jo, si vols et contesto després, no sé si la Marta té alguna cosa a dir, que fa estona que no diu res. Endavant. Sí, no em deixeu després parlar. Després et contesto, per això. Bueno, si vols li contesto jo per tu. La frustració la porten creant des de fa molts anys. Sí, la frustració no cal, o sigui, no cal, però... Senyor Tarrés, acabo. La frustració la porten creant fa molts anys i fins ara l'asa de tots els cops érem nosaltres, la gent del Partit Popular o de partits i ideologies properes i semblants. Què passa? Que que fa escassos dies, no sé, una setmana i escaig o potser 10 dies, gent de Junts deien que havien anat a la seu d'Esquerra Republicana a fer un tipus d'escratxe o intimidació o insults, no sé molt bé com va anar, no? Perdoneu, però això què vull dir? Doncs que aquesta frustració i aquesta agressivitat i aquesta manca de tolerància que abans era només cap a un sector de la ciutadania de Catalunya, ara sí que s'ha tornat contra ells mateixos, no? En castellà hi ha una dita que diu cria cuervos y te sacarán los ojos i al final és una mica això, no? L'hiperventilació que s'ha creat l'està tornant en contra. De fet, també vull recordar que la presidenta de l'ANC ja va avisar que si tornaven a haver-hi eleccions no faria campanya ni per Esquerra ni per Junts. I crec que entre les declaracions d'aquesta senyora i que la CUP ara és l'àrbitre i el jutge de Catalunya, doncs tenim el govern o tindrem el govern a partir de divendres que tindrem. Marta, és que totalment, és que ara què passa? Perquè tot té un límit en aquesta vida i per molt que puguis vendre castells de cartes, hi ha un moment que la realitat i la imaginació xoca. I quan la gent vegi d'aquí 4 anys que la taula de diàleg és algo inútil, perquè havent tingut el vicepresident Iglesias no ha canviat res respecte a Catalunya, al contrari, potser la gent voldrà canviar d'estratègia. Potser la gent dirà, no, és que potser no hem d'anar a Madrid a discutir-nos per independència, potser hem d'anar a Madrid i discutir-nos per aconseguir més competències, perquè des que s'ha agafat aquest procés no s'ha aconseguit ni una competència. Llavors et preguntes, home, si jo estimo Catalunya de veritat, el més lògic és no demanar massa perquè si no et tallaran la mà. És millor anar amb lleialtat institucional i aconseguir coses que és com havíem fet sempre. Però no sé què va passar. I com havíem fet sempre, vam arribar on vam arribar. Marta, justament el que dèiem, tu has dit, van anar no sé quanta gent a fer un escratxe, potser no hi havia ni un centenar de persones davant de la seu d'Esquerra Republicana. Jo no hi era, no te'ls puc comptar perquè efectivament i evidentment jo no hi era perquè jo escratxes no en faig a ningú. Jo tampoc. La crispació, malauradament, ningú se'n lliura a dia d'avui. Només cal veure les manifestacions que hi ha hagut a Madrid, també de forma recurrent, i n'hi ha a tot arreu. La crispació es veu al Twitter, es veu a molts llocs. En aquest cas, doncs, hi ha gent descontenta i és legítim, insisteixo, com a tot arreu. No hi ha problema, només faltaria. En Tomàs, a mi em preguntava abans, en relació al tema de la taula de diàleg, és que el tema de la taula de diàleg és... I crec que potser hi ha qui li interessa que no s'acabi d'entendre, també. És a dir, nosaltres el que diem és... Nosaltres ens presentem a les eleccions amb un projecte polític que tothom sap quin és, que és el que volem, la llibertat nacional dels països catalans, en aquest cas, el Principat, que també ens presentem a Catalunya, per tant, i el que també és consubstancial a ser d'esquerres, diguem-ne, és el dret a l'autodeterminació. Per tant, volem que Catalunya decideixi lliurement el seu futur. Quin és el tema? Nosaltres sempre hem defensat el diàleg per una solució política d'aquest conflicte que considerem que és polític. I què diem, sobretot? No podem imposar una república independent amb un 50% en contra, però també demanem que ningú ens imposi una autonomia amb un 50% en contra. Per tant, com es dirimeix això? A hòsties? No.
potser, perquè ja ho van provar, diguem-ne, hòsties. Ells van provar d'adherir. Llavors, escolta, taula de diàleg. No, acabo, Marçal, perdó, és que jo crec que és molt important això. És a dir, solucionem-ho. A l'altre cantó, per primer cop, en molts anys, hi ha un govern que diu que està disposat a seure en aquesta taula, a reconèixer bilateralment aquest govern i, per tant, que existeix... Estan aixecant la camisa, Un moment. No, però puc acabar? Puc acabar? Vale. Qui haurà de donar explicacions d'això no som nosaltres, són ells. Que ells han dit a la gent que això, ells tenien la solució. Que diguin com. Ells tenen una taula, s'ha constituït, doncs seuen, perfecte. Que no, doncs ja es donaran les explicacions al seu electorat. Ja no parlo ni dels líders, parlo de l'electorat. Deixeu-me intervenir, Sergi, perdona, en tant que vosaltres representeu un espai polític i, per tant, doncs, també per situar l'audiència i també amb aquest interessant debat que estàveu tenint en relació a taules de diàleg, a debats polítics, etcètera. Necessito que em doneu de manera breu una resposta a aquesta pregunta. Quin projecte territorial, quin encaix territorial ofereix el vostre espai polític per Catalunya, per aconseguir aquests grans consensos, per intentar això? Quin model ofereix el vostre espai polític per Catalunya actualment? Tomàs, que et veig molt convençut, endavant. Sí, nosaltres ja des que va haver-hi tot el tema del procés ja vam elaborar un document que és un pacte d'estat amb 5 eixos principals. Però, bàsicament, el més important és que es reconegui Catalunya com a nació dins l'estat d'Espanya. O sigui, Catalunya és una nació que es reconegui. Segon, respecte cap a la llengua, la cultura catalana. Tercer, màxim autogovern, catalanistes profundament, però no per un tema de nacionalitat, sinó perquè des de prop, des de la proximitat, es gestiona millor. Perdona. Perquè des de la proximitat es gestiona millor. És a dir, un encaix bo territorial, que hi hagi respecte i institucional, que això s'ha perdut i s'ha degradat i s'ha de recuperar. Una proposta realista que te la puguin comprar. Perquè, Sergi, d'aquí 4 anys, quan la taula de diàleg no hagi anat bé, aviam què direm als votants perquè votin Esquerra. Parlem de propostes i de projectes. Jo crec que t'ho he explicat, però bueno. Marta, sisplau, endavant. Sí. Gràcies. Bueno, això que comentava el senyor Güell em recorda una mica aquells anys de Llonses i la Ramoneta, que per culpa d'això també estem on estem, Però bueno, ho deixo aquí, que jo vull parlar, he venido a hablar de mi libro. Vinga. El nostre projecte, el projecte del Partit Popular, crec que és de sobres conegut, no us vindré a descobrir Amèrica, però bueno, la nostra idea de Catalunya... Per culpa del Rajoy estem on estem. Ai, sí, pobre Mariano, deixem-lo estar, que prou ha patit ja. En fi, el projecte del Partit Popular és un projecte on Espanya, per començar, Espanya és un crisol de cultures, no? I efectivament el que fa gran el nostre país i el fa preciós i el fa envejable arreu del món és que és tan preciós una muñeira com una sardana, com un xotis o un baile flamenco. Llavors, evidentment, respectar la idiosincràsia de cada regió i de cada autonomia, això està claríssim. No cal ni posar-ho sobre la taula. El nostre projecte de Catalunya és el que ja vam donar resposta amb la transició. Venim d'un dels pares de diversos pares de la transició i, per tant, és aquest precisament. Dotar la Constitució espanyola és un ampli marc de llibertats i garanties i, de fet, Catalunya és de les comunitats autònomes, per no dir la que més competències té, i seguir treballant en aquest projecte de manera... Sisplau, deixa'm acabar. De manera modernitzada i actualitzada. Jo, Marta, un segon, sí que quan preguntava aquest projecte de cada espai polític al qual representeu en quant a projecte i model territorial per aconseguir aquest consens que es viu en quant a aquest encaix territorial, la resposta és, evidentment, la que és, però, en tot cas, la resposta és la Constitució del 78. Això no hi ha més volta? Vull dir, no es pot actualitzar, no es pot adaptar? És que la Constitució del 78, no sé si tots els membres d'aquesta mesa, o, aquesta tertúlia,
que està més a rodona. No, més de moment no, de moment no. Bueno, de moment no, però caurà, no pateixis. No sé si algun de vosaltres l'ha llegida, és una Constitució molt àmplia i que si es vol reformar, nosaltres no estem en compte, no bogarem perquè es reformi, perquè ens està bé pel moment com està, però si es vol reformar hi ha les vies legals. És que no sé què esperes que et contesti, però Marçal... Realment jo soc una simplement que m'ha sobtat l'actualitat amb el 78, vull dir, no... Però bueno, endavant. Sí, però a mi m'agradaria fer-li una pregunta. Bueno, primer li faig una interpel·lació al Sergi i després li dic a la Marta. Ell que se'l veu un home llest, jo crec que ell, igual que tots els que estem aquí, sap que la taula de diàleg no servirà per res, perquè Espanya, mani qui mani, mai deixarà fer un referèndum a Catalunya. Ell ho sap. I si jo fos independentista, l'últim partit que votaria seria Esquerra. L'últim partit que votaria... Però no per la taula de diàleg, segurament, no? No. Sinó perquè volem regular el preu dels lloguers i això potser és una cosa que... No, dic jo, potser no. No per això, Vull dir, si fos independentista i més igual... Això sí que t'agradaria, no? No votaria Esquerra. No votaria Esquerra. En sèrio, Això ho dic molt en sèrio. I més que el Rufián sembla que ja estigui fent mèrits per Podemos. Jo no descartaria veure el Rufián a Podemos, que per cert, m'ha sapigut molt de greu que la senyora aquesta d'abans no ha demanat disculpes a la comunitat cristiana per les desagradables paraules que va dir el Rufián per defensar una llei... Correcte. Una llei que és que si us la llegiu bé no té ni cap ni peus. O sigui, vol dir que amb 16 anys t'hauran de firmar un paper per anar de colònies, però per canviar-te de sexe no. És que no tenen cap ni peus. Perdona, i li faig l'interpel·lació a la senyora del PP. Sisplau, intentem ser breus. Jo celebraria molt que el PP apliqués el canvi de rumb aquest que està fent el Casado més al centre, però que també fes un canvi de rumb entenent la realitat nacional del país. Jo crec que el PP a Catalunya, si el PP a Catalunya entengués que a Catalunya s'ha de defensar la cultura, s'ha de defensar la llengua i s'ha de buscar més autogovern per Catalunya, el PP tindria electorat a Catalunya. Si hi ha molta gent que pensa igual que el PP amb les polítiques que fa, però si el PP ha de començar a parlar de coses que no són, si no miri el senyor Feijóo. Ja acabo. Tomàs, fem un comentari que ens arriba també pel xat. Després puc contestar, sisplau? Em sentiu bé, Sí. Sí, s'ha penjat el Marçal. Marçal? Sí, endavant. Ara, digues. Després afegim. Podria interpel·lar al senyor Güell? Sí, contesta-li, Marta, contesta-li. És que no el sento, el Marçal, s'ha quedat penjat. Endavant, perdoneu, endavant. Bueno, segueixo. Agraeixo els consells, que sé que venen de bona fe, però t'haig de dir que al Partit Popular de Catalunya ningú ens ha d'explicar la realitat catalana, perquè estem aquí. M'estàs parlant com si fos un partit que no està a Catalunya, com si fos un partit que no és català. Som un partit tan català com la resta i coneixem la realitat de Catalunya i tenim una opinió que, per exemple, Catalunya no és una nació. I, per tant, com que la nostra opinió és que Catalunya no és una nació, no dubtaré el seu discurs, però que la cultura popular la defensem i ens agrada i ens apassiona com a qualsevol que està compartint aquest espai, és lògic i és absolutament cert. És curiós, que Catalunya no és una nació perquè ho diu no sé qui, però és que resulta que el Parlament de Catalunya, que és on hi ha els representants polítics de Catalunya i de la ciutadania catalana, es van definir com a tal. Per tant, vaja, no sé, jo crec que això és bastant inapel·lable. Com a constitucional. Deixa'm dir una cosa, Marçal, en relació a això del Rufián, que es veu que ha de demanar disculpes i van de cremar la pira o ha de cremar, diguem, el purgatori. És curiós perquè el senyor Rufián, el portaveu d'Esquerra Republicana, deia el que deia en una resposta a Vox, no? I era una resposta metafòrica, igual que entenem la gent que venint de tradició cristiana, que moltes de les coses a les que ell apel·lava també eren metàfores. Per tant, deixem-ho aquí, és a dir, no acabarem mai, diguem, però... No és independentista. Seguim afegint un parell de comentaris. I això ho dius tu, diguem.
Vinga, seguim. Un parell de comentaris que ens arriben aquí, en aquest xat de Twitch, que, com us dèiem al principi, el trobareu aquí a sota i que podeu anar comentant també a mesura que anem fent aquesta tertúlia. Recordar-vos també que aquesta tertúlia i també el programa sencer el trobareu un cop finalitzat penjat al nostre canal YouTube, per tant, també ho podeu trobar allà. De seguida segur que us ho posarem també en aquest xat perquè ho pugueu veure. Dos qüestions que ens fan arribar als nostres espectadors. La primera, és una constitució de transició quan penseu que s'hauria d'acabar aquesta etapa? Això es pregunta l'usuari Gaiam Cat. Un altre usuari, Thoron Hill 80, es diu: es va fer un estatut dins d'aquesta Constitució i es va derogar a cop de Tribunal Constitucional. Marta, comencem per tu, perquè em sembla que aquesta última anava a referència a el que havies dit. Sí, la pregunta és que es va derogar... Sí, clar. Bueno, suposo que en quant al model territorial et deies tot el que tingui o tot el que encaixi dins de la Constitució. Clar, lògicament, hi ha una cosa que es va fer un estatut dins d'aquesta Constitució. No, et deien, es va fer un estatut, una proposta d'encaix a Catalunya. Doncs aquest estatut dins de la Constitució i es va derogar a cop de Tribunal Constitucional. Bueno, no estaria al 100% dins de la Constitució quan es va derogar. Per començar, es va derogar parts. Es van derogar articles i parts. Que a Andalusia i a València no es van derogar. Doncs no ho sé, igual també s'haurien d'haver, no ho sé. Igual també. Doncs curiosament allà no. I segon... Però tu t'has llegit, tu has fet una comparativa jurídica. Sí, hi ha articles que són de copy-paste, Marta, literal. Llavors s'haurien d'haver derogat. Si un cau, l'altre jurídicament també hauria de caure, llavors. I no només això, sinó que, a més, Catalunya és l'única regió de tota Europa que no està regida per un text que hagin votat els seus ciutadans en aquests moments. Jo convido... Bueno, tècnicament sí que el vam votar, perquè... Abans de la retallada del Constitucional. Abans de la retallada del Constitucional. Espera, no sé si veurem vídeos, ara aquí. Sí, és que el Tomàs que diu que si fos indepe no votaria Esquerra Republicana i, curiosament, a la societat catalana ningú vota Units per Avançar, ens vol demostrar... Perquè van amb el PSC, voten el PSC. Vale, és veritat, tens raó. Jo no vaig amb el PSC, no, no entenc res. Jo soc de Joves Units. No, espera, i jo no he anat a cap llista. Units per Avançar sí que va amb PSC, no? Sí, Units sí. Val. Però els joves no. Llavors... Jo soc de Joves Units i cap de Joves Units va a les llistes. Però vull dir, sí que tenen un acord Units per Avançar, sí. Però jo no. No sé. I que jo convido... Com si les joventuts de Junts ens diguessin que no governen amb nosaltres, no? Sí, són aquelles coses que no s'acaben d'entendre mai, però bueno. Bueno, en tot cas, seguim, va. Espera, que el Tomàs volia ensenyar un vídeo. Jo convido a posar Rufián. Pinta que és molt onguis el que ens ensenyarà el Tomàs ara. No. Jo prometo que el buscaré. Sí, al YouTube. No, però què diu? Digueu. Investigueu. Ja està. Sí, perquè hi ha una frase que s'ha tret de context, i vull dir perquè crec que va per aquí, en una presentació que va fer ell a Madrid un dia, que no és d'ell la frase, sinó que és d'Oriol Junqueras, en la que diu que la gent d'Esquerra Republicana no és independentista, sinó que està independentista. Això, insisteixo, no ho diu Gabriel Rufián, sinó que ho diu Oriol Junqueras. No ens encallem aquí, Tomàs, Sergi... Que ho mirin, sí. Però que no mirin els 10 segons, que el mirin sencer. Gràcies. Jo m'agafaré crispetes el pròxim dia, si ens tornes a convidar. Va, som-hi, segur que sí. Continuem, ens queden 10 minuts, 5-10 minuts per acabar aquesta tertúlia, ens queden alguns temes per tractar, intentarem ser ràpids. Abans volíem agrair, a Ràdio Ciutat per la raid que ens han fet, per tant, des d'aquí aquest agraïment cap a Ràdio Ciutat per també estar connectats amb conxorxats, per estar conxorxats amb nosaltres, si m'ho permeteu. Vinga, sobre el conflicte, també Ceuta i Melilla, que també ens marca l'agenda de rigorosa actualitat. Amb un titular, Marta. Sí, jo això porto estona que m'agradaria comentar-ho, Vinga. Perquè s'ha dit que és una crisi humanitària i migratòria i que la policia els està rebent, no sé si s'han dit amb cops, crec que no, però pràcticament s'ha deixat entendre això i que els està tornant en calent. Vull manifestar que ni és una crisi humanitària ni migratòria,
és una crisi de política exterior i no ho diu la Marta, no ho diu el Partit Popular, ho diu l'ambaixadora del Marroc a Espanya, que diu que tots els actes tenen conseqüències. L'acte que ha comès Espanya ha sigut agafar el líder del Frente Polisario, que està malalt per Covid, i tractar-lo aquí. Punto. Aquest és l'acte que ha comès Espanya, perdó. I segona, la policia espanyola crec que ha de ser un gran, igual que l'exèrcit i el resto de forces armades de l'Estat, ha de ser un gran orgull per tots i cada un de nosaltres de les vides de nens, nadons, homes, dones, adults que estan rescatant per culpa d'un país que està tirant literalment els seus al mar per guanyar no sé què pretenen guanyar. Sergi? No, i aquí hi ha una cosa que és important, que és que, i això jo sí que culpo directament al govern socialista, o diguem el govern socialista de Podemos, ells van prometre amb el pacte que derogarien la llei de seguretat ciutadana, la llei Mordassa, que justament posa negre sobre blanc el que es coneix com les devolucions en calents, que a més té desenes de denúncies d'Amnistia Internacional, d'entitats de drets humans de la resta d'Europa, i no només no l'han derogat, sinó que a més l'han utilitzat per continuar-ne fent. Continuar-ne fent a desenes. Aquests dies és més, diguem, és més obvi, més evident, però ja fa molt de temps que ho estan fent. Des que estan al govern no han pas parat de fer-ho en cap moment. Fins i tot es va denunciar que durant l'estat d'alarma els hi va anar molt bé, entre cometes, l'existència d'aquesta llei per poder fer coses d'aquestes i pitjors, fins i tot. Per tant, simplement això, que jo sí que vull denunciar que aquesta situació és terrible. Ho he dit al principi també, crec que hi ha un ús pervers de les persones humanes que volen passar a tenir una millor vida, diguem-ne, per sobreviure simplement d'una frontera a l'altra. Jo crec que primer de tot, no s'ha de deixar mai ningú enrere. Sobretot s'ha d'ajudar els països d'origen, perquè el món ha de ser més igual i més just en general, no uns països que hi hagi molta desigualtat. Ara bé, les fronteres s'han de protegir. És obvi i lògic. Justament coneixíem aquesta tarda que Marroc havia tancat les fronteres amb Espanya. Sí, bueno, s'han de protegir. Com és lògic i com està dintre la llei, no? Vull dir, és que sembla que aquí, vull dir, s'ha posat de moda un bonisme, que no es puguin dir les coses pel seu nom, doncs s'ha de fer complir la llei i ja està. I també s'ha d'ajudar a qui ho necessiti totalment i sobretot ajudar els països d'origen. Clar, però és que no venen perquè els hi doni la gana venir, diguem-ne. Però sí, fa un moment has dit que estaven utilitzant a les persones. Sí, per això no s'han de deixar utilitzar les persones. Perquè els estan utilitzant, però jo no dic que vinguin a l'estat espanyol per gust, és a dir, deixin casa seva perquè vulguin. No, tothom sap que no és per això. Per tant, altra cosa és que els governs en facin un ús. Si em permeteu, acabem amb un parell de temes. El primer tema que ens marca d'aquí menys de 24 hores, el candidat a la presidència, Pere Aragonès. Molt breument, Josep Pla deia que per ser un geni abans ho havies de semblar. Pere Aragonès té aquest carisma que s'hauria de tenir per ser president? A mi, si em permeteu, jo crec que Pere Aragonès és una persona que sorprendrà. Jo soc del Maresme, també. Ell és del Maresme i he sentit a parlar molt bé d'ell, de gent que el coneix, que és un home serio, que és un home responsable. Ja et dic, jo estic molt lluny de les posicions d'esquerra, però jo li desitjo la millor sort al senyor Aragonès i molts encerts i que gestioni bé i que m'ha agradat sobretot això que s'ha deixat la independència de banda, s'ha deixat ja aquest discurs i ha quedat molt maquillat a l'acord i que crec que estan d'acord en gestionar i en fer les coses ben fetes. Vinga, Marta, endavant. Això del carisma és molt subjectiu. Personalment, a mi no em sembla una persona amb un gran lideratge, per mi, però lògicament és evident que estem pràcticament a les antípodes. Personalment crec que no, però això ho haurà de dir la gent que l'ha votat. Vinga, Sergi. Jo, mira,
estic d'acord amb el Tomàs que el Pere sorprendrà. De fet, jo crec que ja fa uns mesos que va sorprenent i que cada vegada va guanyant adeptes i va agradant més. I per acabar, Tomàs, no hem deixat la independència de banda. Ja sé que t'agrada molt dir-ho i t'agrada molt provocar, però no és veritat. Jo convido a que la gent llegeixi l'acord de govern. Sí, no, però no diu que la primera part, són 2 minuts. Però en tot cas, Marçal, responent a la teva pregunta. A on està? A on està? A on està? Estic convençut que el Pere sorprendrà. La primera part, vull dir... Però és igual, no passa res. A més que el Pere, perdoneu... Que jo ho celebro. El Pere ha demostrat que ha estat governant en un moment molt complex, tremendament complex. De fet, ja abans, amb el govern de Junts pel Sí, quan el vicepresident era Junqueras i era secretari d'Economia, ja va haver d'afrontar una situació molt complicada, que venien d'unes retallades, etc. I, per tant, els números també l'avalen. Per tant, la solvència del Pere jo crec que és contrastada. Acabem molt ràpidament. Ens queda un minut. Us diré 3 noms i m'ho descriureu amb una paraula. Sí? Preparats? Llestos? Ja. Sí. Marta, comencem per tu. Vinga. Jessica Albiach. Prudent. Pere Aragonès. Pagafantes. Pere Aragonès. Sorprenent. I Pedro Sánchez. Poca vergonya. Vinga, Tomàs, anem a per tu. Pablo Iglesias. Marquès. Miquel Iceta. Treballador. Dolors Sabater. Milionària. Sergi Tarrés. Alejandro Fernández. Ojo. Doncs sorprenent. Joan Canadell. Provocador. Artur Mas. A la paperera de la història. Sergi Tarrés, Tomàs Güell, Marta Jiménez, moltes gràcies. Fins aquí el programa La Tertúlia d'avui. A vosaltres.